i estem molt contentes i contents d'haver pogut començar per fi l'edició inaugural, que se'ns ha endarrerit una mica per diferents motius, però que finalment hem arribat aquí i tenim l'Albert Velasco, que ha acceptat la nostra invitació per poder fer una xerrada avui dels temes en els quals és expert i que segurament molts de vosaltres heu seguit o bé per xarxes o bé per els seus articles al diari Segre. També de punt i avui. I en tot cas faré una petita ressenya de totes les feines, que en són moltes, que han fet l'Albert. L'Albert Velasco és doctor en Història de l'Art per la Universitat de Lleida. Forma part del grup de recerca d'estudis medievals Espai, Poder i Cultura, que està reconegut per la Generalitat i està adscrit a la Universitat de Lleida. És conseller de la Fundació Pública Institut d'Estudis Ilerdencs. Ha rebut el Premi Víctor Torres, concedit a persones que hagin contribuït a la lluita pels valors republicans, que hagin promogut la cultura catalana i que hagin defensat Catalunya. En el terreny de recerca és molt extens el seu currículum, però és especialista en l'àmbit de la pintura gòtica catalana i aragonesa. Concret, ha treballat en qüestions relacionades amb l'escultura gòtica trecentista. Una altra de les línies de recerca és al voltant d'artesans actius de l'antiga catedral de Lleida a l'època medieval, com orfebres, brodadors o artesans de llibre. Ha dedicat estudis a mobiliari litúrgic i dins del món del medievalisme ha publicat també diferents treballs al voltant de la iconografia medieval, la geografia, el culte de relíquies i les interaccions que es produeixen amb el fet artístic. Ara, en els darrers anys, s'ha centrat també, ha dedicat atenció a la història del col·leccionisme a Catalunya, a l'inici del col·leccionisme d'art medieval a Catalunya en concret, tant de col·leccionistes particulars com del mercat de l'art i d'antiquaris, i ha estat coordinador de diferents edicions a les jornades de museus i patrimonis de l'Escola de Catalunya. Ha estat en l'àmbit expositiu comissari de diferents exposicions i col·labora amb revistes especialitzades com el Journal Grass Studies, el Golden Studies Journal, Goya, l'Autor Samuel, la Revista de Catalunya, Esloga, Quadre Arte, etc. Jo, que aquest llibre que va escriure l'Albert, el trobo que per una persona que jo no soc historiadora de l'art, però pertany al món de l'art, em sembla que és interessant. I hi ha m'he marcat una frase que m'ha semblat molt bonica, i diu: recuperar una pedra morta en un racó i portar-la al museu, restaurar-la i exposar-la perquè ens expliqui alguna cosa, és a dir, ressuscitar-la, té molt de sobrenatural, perquè les pedres, a partir de la seva materialitat, poden expressar idees que els humans només podem verbalitzar amb la paraula. Em sembla molt bonic. I aquí entrem tots, restauradors, historiadors, artistes. Bueno, us deixo bé, no us entretinc més, segur que ens ho explicarà tot el dia. Bé, gràcies per la invitació, a Matilde, a tot el claustre de professors i a l'escola per permetre'm avui venir aquí a explicar-vos una mica la meva vida, ja ho veureu. La xerrada bàsicament està articulada a partir d'alguns dels temes que tracto al llibre. No sé si alguns l'haureu llegit o no, però bueno, és una cosa poc acadèmica i molt experiencial, ja ho veureu. Però com podeu veure soc jo, que és a dir que diguéssim que començar la xerrada amb aquest egosurfing és que és una mica com queda com carnalament, però bueno, m'agrada, aquesta imatge m'agrada molt, que és una imatge que és una foto que em va fer el Jordi Borràs per una entrevista per a la Mega, perquè me va molt bé per dir una cosa que és una mica una bassalada, però que m'agrada sempre dir, que a mi em paguen per mirar. És a dir, a vosaltres, el dia que us acabeu dedicant a la conservació i restauració, també us pagaran per mirar. Perquè, bueno, els exàmens organolèptics, que és més que no, clar, és una cosa de mirar, no? A tots una mica ens paguen per mirar, a mi me paguen. Evidentment, és més que això, me paguen per mirar, me paguen per llegir i me paguen per moltes altres coses. És a dir, la nostra feina és una feina que combina
lectura, recerca, coneixement i naturalment també treball de camp. És a dir, tota aquesta cosa meva en el món de la història de l'art, de la recerca i sobretot la recerca especialitzada en l'àmbit de la pintura gòtica o de l'art medieval va començar aproximadament fa uns 25 anys, aquesta foto des d'aquella època. Vaig acabar la carrera, vaig començar a fer la tesi sobre pintura gòtica i me van convidar a un poblet del Pirineu, que potser hi heu estat, que és la Guingueta d'Àneu, a les Valls d'Àneu, a fer una xerrada sobre els retaules d'aquella zona que jo en aquell moment estava treballant i que estava investigant. I a l'acabar la xerrada em va venir una senyora, la Pilar Cases, em ve i em diu, escolta, què et quedes a dormir? Soc un home casat. Dic, sí, em quedo a dormir. Dic, demà què faràs? Diu, home, doncs tenia intenció d'anar a veure esglesiotes i coses d'aquestes pedres de les nostres. Diu, doncs escolta, diu, vine a les 11 a València d'Àneu que t'ensenyaré una cosa. Dic, bueno, però que vostè senyora no la connecta bé, expliqui'm una mica. No, si vols vine veure una cosa guai de veritat, vine demà a les 11 a València d'Àneu a l'església de Sant Andreu que t'ensenyaré una cosa. Vale, doncs el dia següent hi vaig anar i la Pilar Cases, vam arribar allí, ens vam saludar i diu, mira, entra aquí. I em va fer entrar en aquest quartet que veieu que és el forat d'escala que queda de l'escala que mena, que puja cap al port. I diu, què hi veus? I començo a mirar així, clar, era fosc, només hi havia una fregona de fregar, una escombra, trastes, no? Dic, no veig res? Diu, home, llavors va encendre una bombeta i plaf, va sortir això. Clar, això, o sigui, fustes reaprofitades amb aquesta estructura de l'escala que pujava cap a dalt. Clar, ho vaig veure, de seguida vaig veure que això era una pintura dels principis del segle XVI, un nimbe daurat, està cap per avall, fixeu-vos, és un personatge que està girat, i dic, home, escolta, això és molt important, això és un fragment de retaule que segurament, en un moment de reforma de l'església, desmunten el retaule i el reaprofiten, això que moltes vegades passa. I diu, doncs mira, t'ho volia ensenyar, perquè això ningú ho ha estudiat, ningú ho ha treballat. Doncs ens vam posar mans a l'obra i, de fet, aquesta imatge és una imatge dels tècnics del Centre de Restauració de Béns Mobles de Valldoreix, treballant en el moment en què van pujar a Sant Andreu de València d'Àneu per desmuntar els dos compartiments de retaule per poder-los restaurar i investigar. Al final vam fer l'estudi pertinent i avui, si aneu a l'església, els trobareu posats allà, amb una nau lateral, que serveixen, en definitiva, l'aportació que han fet aquests dos fragments d'un retaule, d'un calvari, com podeu veure. És a dir, la Magdalena, que en principi estava agenollant al peu de la creu, falta el creu, la creu i el crucificat, Sant Joan Evangelista, i aquesta seria la Mare de Déu, molt mal conservada. Doncs bé, el que ens estan dient aquests dos fragments és que a principis del segle XVI, a València d'Àneu es va fer un retaule, segurament el retaule major, del qual només hem conservat això, i que en un moment donat, segurament al segle XVIII, perquè tenim referències de que en aquell moment es fa una reforma molt important a l'església, es desmunta el retaule i d'una manera fins i tot una mica poc respectuosa, per això ja us dic, era habitual, es van reaprofitar fustes per això, construir l'escala que pujava cap al port. La cosa és que a partir d'aquestes dues fustes que estaven allà en aquell racó, oblidades, que ningú els havia fet cas, van poder escriure un petit capítol de la història de Sant Andreu de València d'Àneu i, en general, de totes les valls d'Àneu. Històries com aquestes, afortunadament, me n'han passat moltes, i espero que me'n passin més, és a dir, perquè si voltes pel món, si voltes per les esglésies, si fas recerca, si fas treball de camp, passen coses, sempre. Jo durant uns quants anys vaig ser conservador del Museu de Lleida, des de l'any 2007 fins a l'any 2019. I quan era conservador del museu, a Lleida hi havia un doctor, que era el doctor Argany, que ara ja és mort, que era, diguéssim, el metge de confiança de la meva família. I el doctor Argany sempre li deia al meu pare, escolta, el teu fill, oi que treballa al museu, digui que vingui un dia a casa, que li vull ensenyar totes les coses que tinc, antigues i tal. Un senyor que era col·leccionista, que tenia molts materials vinculats amb la història de Lleida, que és d'on jo som. I res, un dia això, vaig anar a la seva consulta, que està aquí, a les immediacions de la plaça de Sant Joan de Lleida, que és una mena, allò, el fòrum de la ciutat de Lleida, una zona molt cèntrica, i on hi havia, en aquesta zona d'aquí, una gran església romànica
una gran església romànica de finals del segle XII, principis del segle XIII, de la que conservem alguns vestigis que els teníem al museu, capitells, mènsules, que jo havia estudiat i que coneixia bé, però que és una església que ja no existeix, que la van enderrocar el 1868 i que, per ampliar la plaça, diguéssim, i llavors van construir la nova església de Sant Joan. Però l'església romànica no existeix. Bueno, total, que pujo a casa del doctor Argany, truco a la porta, m'obre, i només obrir-me, al terra, veig això, no? I jo estava donant-li la mà al doctor Argany i estava així, perquè jo ja sabia el que era. Clar, era una mènsula idèntica a les que jo tenia al museu, bueno, jo tenia com si el museu fos meu, al museu, que jo havia estudiat i que coneixia bé. Clar, em diu, què? Ja has vist alguna cosa? No? Dic, sí, no, m'he dit. Té vostè això aquí, que és una mènsula romànica de principis del 13 i tal. Diu, com ho saps? Dic, home, perquè estem a Sant Joan, s'assembla molt a les que tinc al museu, que són aquestes, mènsules i 3 capitells. Dic, per tant, no era fàcil, no era difícil, perdó, establir el vincle. Dic, perdoni, però d'on ha tret vostè això? Diu, bueno, va t'explicar una història. Diu, als anys 60-70, diu, aquí a la plaça vaig veure que uns paletes estaven carregant un camió tot de pedres, capitells, mènsules, tal. I me van dir que les havien tret d'una mena de passadís secret o de zona així com a fosca, un túnel o alguna cosa, i se les emportaven. I clar, jo els vaig dir, home, em podeu donar una? I així com a regañadientes me'n van donar aquesta. Diu, però se'n van emportar un camió. Diu, però què m'esteu dient? Diu, sí, un camió sencer. Clar, vaig sortir d'aquella casa absolutament descol·locat, no? Perquè l'església de Sant Joan és una església molt important, que s'han publicat estudis, i clar, un camió de pedres feia 40-50 anys és una cosa com a molt loca, no? Bueno, veieu, aquesta és una foto de l'any 77, del 1977, que quan van fer un pàrquing subterrani que està sota de la plaça, que va aparèixer els fonaments del que és l'estructura del temple de Sant Joan. Allà al fons, fixeu-vos, l'església nova. Clar, jo quan vaig sortir de casa del doctor Argany, vaig començar a anar per totes aquestes botigues, bueno, les que hi anava, que no són aquestes, són més recents, botigues, bars i tal, a preguntar-hi, escolteu, dic, aquí a sota, què teniu? Algun trull, algun magatzem, algun passadís secret? Clar, els de les botigues me miraven, aquest tio és boig. I clar, i llavors dic, això, aquesta història, és que això ho ha de saber algú més, no pot ser que s'ho hagi portat el vent, això. Ves a parlar amb el capellà. Jo coneixia el capellà, entro a l'església, dic, mossèn, el doctor Argany m'acaba d'explicar aquesta història. Diu, ostres, no fotis, no sabia res. Diu, sí, i m'ha parlat que totes aquestes pedres sortien d'una mena de passadís secret que estava aquí, a l'església, o en les immediacions de l'església. Diu, calla, a veure, veus aquí el mur exterior del temple, que tanca aquí, queda com un espai mort, on comença la muntanya que porta la Sauvella, queda com un espai mort que en un moment donat el van cobrir per dalt, diu, sí, és com un túnel. Dic, home, anem a veure-ho, no? A veure que no sigui això. Bueno, doncs... Ai, perdó, que m'ho he passat. Obre la porta i només obrim i trobo allò que comença, efectivament, tot un passadís molt fondo, i aquí a la dreta, aquesta pedra, girada, és a dir, això, fixeu-vos que... Aquesta foto està feta amb el mòbil en el moment en què jo la vaig girar, fixeu-vos que encara està la marca, i a més de saber els anys que portava aquí aquesta pedra. Clar, no es veia l'escultura, jo la vaig girar perquè vaig tenir curiositat. Podia no haver-la girat, i si no l'hagués girat no m'hagués adonat que era una segona mènsula romànica, és a dir, en 30 minuts n'havia trobat dues. Jo vaig dir, mossèn, dic, hem d'entrar cap aquí dins, dic, és que aquí igual hi ha més coses. Diu, sí, entra tu. Evidentment, jo anava una mica així com avui, amb camisa americana i tal, però bé, va ser igual. Vaig entrar cap a dins, una fica de fang, bueno, m'hauríeu de veure. És a dir, teranyines, fangs... Jo era Indiana Jones en aquell moment. I, bueno, vaig entrar, evidentment no hi havia res més, però bueno, jo estava content. 2 mènsules romàniques en 30 minuts. Això és del llibre Guinness de los Rècords. Bueno, al final què va passar? Bueno, que la peça va venir al museu. És una foto intermitja del procés de restauració en què quan s'estaven retirant totes aquestes concrecions i salts, fixeu-vos, quin canvi. I si ara la veiéssiu, encara està molt millor. El que passa és que no tinc cap foto de la peça amb l'acabat final. Però bueno,
una mènsula romànica que ha guanyat el patrimoni del museu, que hem afegit al conjunt que ja teníem de l'església de Sant Joan, i ara el que estic intentant és que la filla del doctor Agany me doni per al museu també la que ell s'encara té a casa. Més històries. Una vegada me van convidar a fer una xerrada en un curs de guies culturals que es feia a Viella per als guies, diguéssim, que fan les visites turístiques que es fan a la vall, a l'estiu i pel turisme i tal. I com jo, van pujar altres tècnics, gent del MANAC, gent del Centre de Restauració de Béns Mobles, hi havia el Pere Rovira, hi havia l'Aleix, crec, l'Aleix Barberà, diria que també hi era, i hi havia, diguéssim, molt personal tècnic. Total, que fem les xerrades pel matí i a la tarda hi havia prevista una visita a aquest temple, que és un temple fantàstic, que si no heu visitat, us recomano molt que el visiteu, perquè és una de les grans esglésies i santuaris que hi ha al Pirineu, que és Santa Maria de Capdaran, això està en un poblet que es diu Tredós. Aquí va passar alguna cosa important al segle XI i al segle XII, perquè és una església gegantina, és a dir, no és una església parroquial. L'església parroquial està a Tredós. Aquí hi havia alguna relíquia, hi havia alguna Mare de Déu molt venerada, aquí passava alguna cosa que va motivar la construcció d'un temple amb una potència arquitectònica força rellevant. Té dues fases constructives, una de l'11 i una del 12, i és un temple força ben estudiat, però que és molt impactant. Bueno, entrem tots els del grup, els profes del curs i els alumnes, la visita la feia una persona del Consell General d'Aran, i jo em vaig separar del grup. Em vaig separar del grup perquè vaig veure que hi havia una cripta, i com que soc tafaner, doncs vés-hi, no? Doncs vaig cap a la cripta, me segueix un alumne del curs i baixem els dos. I quan arribo baix a la cripta me trobo això. Això, jo ho vaig veure i dic, això és un peu d'altar. Es veu molt clarament, fins i tot la part que quedava encastant al terra. Ostres, dic, un peu d'altar medieval, naturalment, i un altar, perquè veieu, suposo que tots sabem el que és un altar, però diguéssim, aquest peu és normalment el que va a la part central i és on està el reconditori. El reconditori és la cavitat, és el forat, una cavitat, on durant el ritual de consagració d'esglésies que es feia en època medieval, d'acord al ritus de la Narbonense, s'hi dipositava una relíquia que és, en definitiva, la bateria que havia de fer funcionar aquesta antena de comunicació amb Déu, que és un altar. És a dir, una relíquia és una bateria. Sense relíquia l'altar no funciona. La relíquia, normalment, no es posa directament allò, obres la tapa, dintre, no, es fica dintre d'un receptacle. I el receptacle se'n diu l'ipsanoteca. Bueno, jo quan vaig veure això, clar, vosaltres què hauríeu fet? I això que ja, obrir-ho, no? Molt malament, és precisament el que no s'ha de fer. I que això que m'ho digueu en un lloc com aquest, suspesos tots, és a dir, fora, ara mateix. No s'ha de fer. Bueno, us estic fent trampa, és a dir, no s'ha de fer si l'altar està sense tocar, si l'altar no està violat. És a dir, aquest peu d'altar estava descontextualitzat, és a dir, estava allà producte d'un desmuntatge dels anys 90, que al final no vam poder saber, que el van deixar allí i allí es va quedar. Però en principi no s'ha de fer. Però bueno, jo vaig obrir la tapa. Vaig obrir la tapa i no estava buit. Oh! Això és de les coses més bèsties que m'han passat a la vida, us ho juro. Quan ho vaig veure, vaig dir, no pot ser. Dic, no, és que no pot ser. Perquè a més, en pic ho vaig treure, la noia que havia baixat amb mi me diu, ah, sí, és veritat, diu, aquí dins hi havia aquesta ampolleta, diu, és una ampolla dels xinos. Dic, no és dels xinos, no. És dels perses. Això és una ampolleta persa, segle IX-X, feta segurament, això a Pèrsia, a la zona d'Iran, a més alguns motius, òmfals, lucengles, molt característics de la producció persa, tallada amb esmeril, a sota tenia la marca del Pontil, a més, era bufada i tallada, bueno, una peça canònica del que és el vidre persa al medieval. Vosaltres us preguntareu, tu com sabies en aquell moment que això era una ampolla persa? Doncs ho vaig saber de xiripa. Jo en aquell moment no tenia ni idea de vidre persa, però fixeu-vos, un mes abans m'ho havia xivat Jeff Bezos. Sabeu qui és, Jeff Bezos?
havia xivat. És a dir, jo, navegant per Amazon, me vaig comprar 2 catàlegs del Metropolitan Museum of Art i del Corning Museum of Glass de Nova York, dedicats a vidre persa. Per què me'ls vaig comprar? Perquè m'agrada el tema de la història del vidre, tinc una petita biblioteca d'història del vidre i de vidre persa no tenia res i va, compra't això. Clar, m'arriben els llibres, doncs allò que tu mires tot i tal, i llegeixes 4 coses, i un mes després me surt una ampolla com les que jo havia vist feia un mes als llibres. Jo vaig quedar mort. Clar, a tot el grup que està, jo cridant, veniu, veniu, veniu. Va venir el Pere Rovira, l'Aleix, tots els que estàvem allà. Hi havia el Joan Lleguas, conservador del Manac. Clar, tots diu, però tu com saps que això està? Dic, bueno, doncs els vaig explicar tot això dels pesos. Dic que sí, que això és importantíssim i tal. Dic, bueno, doncs escolta, diu, això no es pot quedar aquí de qualsevol manera, hem de posar en marxa una mini operació de salvament i tal, i sort que hi havia els conservadors restauradors que van anar al cotxe, que portaven un instrumental allà que te podien haver operat apendicitis en aquell moment. El Pere Rovira portava de tot al cotxe. Van fer allà unes espumes, unes menes de llis per ficar la peça i tal. Van dir, ara això ho hem de portar al museu. Diu, bueno, truquem al capellà, truquem al mossèn, perquè en principi això ha sortit dins de l'església el propietari, que és l'església, és el mossèn. Truquem al mossèn, mossèn, que hem trobat això, diu, ah sí, estava allà amb aquell peu d'altar, diu, ah, que real, aquella ampolleta. Sí. Diu, doncs escolta, si aneu a la sacristia, a la calixera, al segon calaix a la dreta trobareu una altra lipsanoteca. Aquesta no era de vidre, era de fusta, una producció, diguéssim, autòctona d'aquí, però és una lipsanoteca del segle XII, com les que tenen al Manac, al Museu Episcopal de Vic, al Museu d'Art de Girona, al Museu Diocesà d'Urgell, molt canònica, molt d'aquí, però fixeu-vos que tenia alguna cosa a la part central. Tenia això, un teixit almoràvit, també del segle XII aproximadament, que era el teixit que estava embolcallant pròpiament les relíquies. Fixeu-vos també el detall, això no és res estrany, és a dir, les relíquies són de les coses més importants que tenen els cristians. Imagineu-vos, en la consagració d'un altar, que és un dels moments més sacralitzats, més importants del ritus cristià, utilitzar objectes com aquella ampolleta persa o com aquest teixit per embolcallar les despulles de sants o de Terra Santa o les relíquies que fossin que dipositaven en aquells altars, és una cosa com contradictòria, no? No ho és. No ho és perquè els cristians de l'edat mitjana valoraven moltíssim aquest tipus de productes, tant aquestes ampolles vingudes del món oriental com els teixits produïts pels andalusins. Ho valoraven moltíssim, ho tenien com a producte de luxe i consideraven que embolcallar les relíquies en aquests receptacles era preceptiu, perquè eren receptacles o teixits dignes d'embolcallar aquestes coses tan sagrades. Avui en dia, si aneu al Museu de la Vall d'Aran, jo de vegades vaig, és a dir, he estat 1000 vegades al Museu de la Vall d'Aran, però cada vegada que vaig a Viella, si tinc 5 minuts, me n'hi vaig a veure les 2 lipsanoteques allà al museu. Això és una satisfacció. És a dir, una cosa que tu has contribuït a posar en valor és una cosa que no existia. És a dir, físicament existia, però ningú sabia el que era. Una cosa fins que no s'estudia, fins que no es publica, fins que no es dona a conèixer, té una part d'inexistència que és innegable. Quan tu la dones a conèixer i dius el que és, llavors estàs tornant a la vida un objecte que estava mort. Aquesta lipsanoteca la vaig publicar al Journal of Glass Studies, que és la revista més important del món en història del vidre, i es van quedar al·lucinats de la troballa perquè no només era la troballa de l'objecte, sinó el context. El context, és a dir, tot aquest tema de la consagració d'esglésies a Catalunya, reutilitzant objectes andalusins o orientals, bla, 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 bla. Bueno, com deia aquell, és un motiu de honda satisfacció. D'aquestes històries, moltes. A la mateixa església, a Santa Maria de Capdaran, uns mesos després, me truca l'Elisa Ros, la tècnica de patrimoni, ja jubilada, del Consell General d'Aran, i me diu: escolta, Albert, diu, a Santa Maria de Capdaran, allà on vam trobar les lipsanoteques, ha sortit això, i m'envia aquesta foto. La foto aquí ara està una mica millorada, allò, la vaig deslocar, Dic, hòstia, Elisa, no sé què és. Dic, sí, veig aquí alguna cosa que sembla gòtica, dic, pel format sembla una d'aquests baldaquins que col·locaven a les esglésies del Pirineu, tant de la banda francesa com de la banda catalana, a sobre de la pica de bateig,
una mica per dignificar l'espai, no? Dic, sembla això, dic, però no t'asseguro que sigui això. I jo no li vaig fer gaire, dic, Elisa, no li donis gaire importància perquè jo crec que no la té, és a dir, no m'ho sembla. Però ella, que va tenir més nas que jo, al cap dels mesos va dir, escolta, diu, quedem un dia a Valldoreix, diu, perquè al centre de restauració de béns mobles, diu, perquè hem portat la peça allà, l'hem desmuntat, l'hem netejat, i això pinta diferent. És a dir, quan nosaltres vam arribar a Valldoreix això no estava així. És a dir, això estava, diguéssim, tot un trencaclosques, i aquest és el resultat després de la sessió clínica que vam fer amb el Pep Paret i amb més gent. Clar, vam començar a muntar les peces, tot lligava, i llavors va arribar un moment que hi vaig dir, dic, ja sé el que és. Dic, això són les restes d'un retaule tabernacle. Jo aquest el coneixia perquè està al Museu Marès, a Barcelona, no és català, és de la zona de Burgos, en concret ve d'un poble que es diu Castell Delgado, que ja sabeu que el Frederic Marès comprava peces de tot arreu. I clar, quan vaig veure, diguéssim, aquests compartiments, amb aquests remats i tal, em va recordar molt amb aquesta estructura del retaule tabernacle. El retaule tabernacle és un retaule que té aquests batents i ales que són practicants i es tanquen sobre aquest tabernacle central, que normalment té una escultura d'un sant, de la Mare de Déu, i per tant és una peça de mobiliari litúrgic que juga amb aquesta idea d'obrir i tancar, allò, velar, desvelar, i litúrgicament juga amb això. Clar, a partir d'aquell moment vam posar en marxa un mini equip de recerca, conservadors, restauradors, historiadors de l'art, per intentar tornar a la vida aquest moble. Vam fer una proposta de reconstrucció de com devia ser, és a dir, amb les parts que faltaven i les conservades, i fixeu-vos que li hem posat una escultura al mig. Per què? Aquesta escultura es conservava al manac, no es conserva, de fet, al manac, i li vam posar perquè aquesta peça sabíem que venia de Tredòs, d'allí, de l'església parroquial. I vam dir, ostres, és de la mateixa cronologia que el moble, té unes dimensions molt similars. Ves que no sigui la peça que presidia el retaule tabernacle d'origen. Clar, què vam fer? Fixeu-vos en aquesta imatge, això és la part central del tabernacle, això és la reserva que el pintor, els catalans el tenim aquestes coses. Diu, escolta, com que aquí davant hi anirà una imatge, diu, no ho pintis això. Ho pots estalviar, perquè és que no caldrà, gastarem pintura a lo tonto. Doncs bé, la reserva aquesta l'hem viscuda. Fes una plantilla i ens vam anar al manac i fixeu-vos. Pam! És que coincidia perfecte. I aquest va ser un dels arguments per poder concloure que era la peça que presidia el retaule tabernacle. Fixeu-vos el que són les coses. Aquesta peça va ingressar al manac l'any 1932 a través de la col·lecció de Lluís Plandiura, quan se va adquirir en Plom la col·lecció Plandiura, una de les grans col·leccions que van conformar el que avui és el manac. Avui, si aneu a Santa Maria de Capdaran, trobareu el retaule tabernacle reconstruït, amb les parts, diguéssim, noves, incorporades, una rèplica de la imatge del manac, i també, és a dir, sempre que puc hi passo, perquè fa molta gràcia de veure, no? És allò de dir, ostres, la recerca serveix per a alguna cosa. A més, va ser una troballa molt important perquè penseu que d'aquests retaules tabernacle a Catalunya en aquell moment no se n'havia documentat cap, era el primer que es documentava. I és una tipologia de moble molt estesa a Europa des del segle XIII i sobretot fins als principis del XV, però a Catalunya no conservàvem exemples, com aquest, vull dir, i va ser una troballa molt important que va tenir un cert ressò en els ambients acadèmics que ens dediquem a aquestes coses. Fins i tot, la peça es va portar a aquesta exposició que va organitzar el Museu Episcopal de Vic en col·laboració amb el Catherine Convent d'Utrecht, una exposició que tractava les relacions entre l'art medieval de Noruega i Catalunya a l'època medieval, i aquesta peça es va presentar allí per primera vegada com a novetat per posar-la en relació amb els retaules tabernacles noruecs de la Baixa Edat Mitjana. Per tant, aquestes coses, com us dic, són molt satisfactòries per als que ens dediquem a la recerca perquè te n'adones que és la nostra manera de contribuir al progrés del coneixement i fins i tot de fer allò, de demostrar el compromís social de l'investigador amb el seu objecte d'estudi.
A veure, jo per temes de feina viatjo una mica, és a dir, de fet, avui feinita a Barcelona, sí, avui dormo a Barcelona i demà surto cap a París. Viatjo bastant. I tinc clients a Madrid, alguns bons clients a Madrid. I vaig anar a visitar alguns clients perquè teníem un projecte en marxa i quan acabem la reunió, una galeria molt important de Madrid, quan acabem la reunió, me diuen, escolta, diu, un dels socis, diu, ens pots acompanyar aquí a una casa de subhastes que hi ha aquí a prop? Diu, perquè hi ha una peça fantàstica, flamenca, que jo crec que és molt important, que surt a subhasta, molt bé de preu, diu, però jo estic segur que aquesta peça és d'algun pintor conegut. Diu, la subhasta posa Anónimo Flamenco, principios del siglo XVI, 5.000 euros precio de salida. Diu, però jo estic segur que això és un slipper. Un slipper és el terme que utilitzen els galeristes dels antiquaris per referir-se a aquelles peces que tenen una atribució però que els de la casa de subhastes no ho saben. És a dir, tu la veus i dius, hòstia, però si això és de fulano. Aquesta informació que tu tens és el que converteix a la peça d'un slipper. És a dir, és una peça dorment, que té l'autoria dorment. Anem a la... Dic, bueno, escolta, anem-hi a mirar-ho, però jo no soc especialista en pintura flamenca, jo no sé si et podré ajudar. Vine, que vull que la veus. Bueno, i anem, i efectivament la veig, és una peça fantàstica, segurament és un pintor de la zona d'Anvers, molt vinculat a Patinir, per aquests paisatges tan profuns, tan flamencs. Dic, però noi, ho sento, no te puc dir res més. Bueno, jo aniré a la subhasta i la compraré perquè llavors a buscar un expert que me l'estudi, perquè estic segur que això... Els antiquaris diuen d'això, de comprar coses barates que no se saben de qui són, fer-les estudiar per un expert. De fet, jo em dedico a això, a fer aquests estudis, però no d'aquest tipus de pintures. Diu, i llavors vendre-ho més car, diuen d'això. Bueno, total, que va anar a la subhasta l'antiquari i va estar aixecant el braç fins als 80.000 euros. Sense saber què era. És que fixeu-vos, el rei, si estava convençut aquell home de que allò era bo, que va estar aixecant el braç fins als 80.000 euros, no s'ho va adjudicar perquè hi havia algú al telèfon que segurament tenia la informació bona. I aquesta persona del telèfon va ser el que se va adjudicar la peça amb 85.000, les comissions i tal, res, peça venuda. Al cap dels mesos, jo miro molt el tema dels catàlegs de subhasta i tal, per estar al dia del mercat, veure què surt i totes aquestes coses, forma part de la feina, i un dia mirava un catàleg de Christie's, Christie's ja sabeu, és una de les cases més importants del món, segurament la més important, un catàleg de Christie's Nova York, i aquí fixeu-vos que ja havien canviat diverses coses. Mira, ja havia canviat, ara ja teníem el nom de l'artista, Jost Van Cleve, és a dir, pintor d'Anvers, principis del segle XVI, un dels més importants d'aquella època, Anvers, i fixeu-vos, el que havia canviat també era el preu. Jo em donava com de cap contra la paret, m'havien passat 3 milions de dòlars així per davant del nas i no els havia vist. Imagineu-vos que l'antiquari li vaig enviar això, te lo dije, me deia, te lo dije. Dic, no es pot saber de tot. El coneixement és poder, però també són diners, ja ho veieu. Clar, jo quan va passar això vaig dir, hosti, Jost Van Cleve, dic, aquesta vegada me l'has fotut però no me la fotràs més. Vaig començar a llegir sobre el pintor, vaig comprar un parell de monografies, vaig llegir articles, bueno, total, que em vaig empapar una mica, no? Com allò de les ampolletes perses, vaig empapar una mica i, bueno, un dia a Instagram veig que un comerciant d'antiguitats de Barcelona penja aquesta foto. No sé si ho sabeu, però Instagram és un lloc per vendre antiguitats. La gent penja fotos, els que es dediquen a això, i com aquest home, no? A més, és un missatge una mica peculiar, diu, he tapat els noms perquè no... protecció de datos. Diu, hoy la felicidad de los niños nos trae esperanza en el futuro. Virgen de las cerezas, pollo sobre tabla. Clar, això què passa? Aquí el que passa és que la gent ho veu, i com que la gent ja sap que aquest tio es dedica a comprar i vendre antiguitats, bueno, doncs diu, entra un italià i li diu, buongiorno, vendita. Bon dia, està a la venda? Ja estaven amb el business, no? I jo quan veig la peça vaig dir, tate, Jost Van Cleve, aquest cop no me la fotràs. Això era un Jost Van Cleve. L'antiquari no ho sabia, perquè si no ho hauria posat. Jo sabia que era un Jost Van Cleve perquè és la composició per excel·lència
del Jos Van Cleves, és a dir, se conserven com a mínim 25 pintures d'aquest mestre amb aquest tema, la Mare de Déu de les Sirenes. Se li diu així perquè el nen, quan fixeu-vos, el nen a les mans té uns corrolls de sirenes. I, bueno, clar, jo quan ho vaig veure, aquest és el quadre més típic i tòpic del Jos Van Cleves. El va pintar 20 o 25 o 50 vegades perquè li funcionava i el venia al seu taller com a peça de devoció privada. Això no era un retaule, són peces que la gent tenia a casa. Fixeu-vos, sí n'hi ha, i falten. Aquí us he posat un altre perquè veieu que és exactament el mateix. Clar, què vaig fer? Vaig agafar el telèfon i vaig trucar amb un client meu que sé que es dedica a això, que compra aquestes peces, i li vaig dir, escolta, nen, jo et dono una informació, tu ara això gestiona'l com consideris. Hi ha aquest comerciant d'antiguitats que ha posat això, ell no sap que és un Jos Van Cleves, però mira, ostres, sí, l'intentaré comprar. Doncs sí, li va comprar, i me truca, el client i diu, escolta, he comprat allò, ho vols veure? Dic, home, i tant, la vull veure, doncs vine que te l'ensenyo. Vaig anar, i al anar-hi, ja sabeu, que els quadres està molt bé mirar-los pel davant, però el divertit és mirar-los pel darrere. Com a mi, suposo que estic en projectes de restauradors, o sigui que penseu igual que jo segur. I vaig veure que al darrere hi havia tota una sèrie de segells fets amb cera, amb l'heràldica d'un antic propietari del quadre. Això és molt habitual, sobretot a França, però també a Itàlia, es va estendre el costum d'agafar això, la cera dels segells de l'acre, ficar el teu escut heràldic, pegar-lo al darrere com a marca de propietat. Sobretot en moments, per exemple, en què s'havien de fer repartiments d'herències i coses d'aquestes, era una manera de marcar les coses. Total, que vaig estar investigant a qui corresponia aquesta heràldica. Aquí ara no veureu res, haureu de fer un acte de fe, no haureu de fer cas. És l'heràldica del cardenal Flavio Chigi, que és aquest senyor. El senyor Flavio Chigi era segurament el col·leccionista més important que vivia a la Roma del segle XVII. Era nebot del papa, el cardenal, però ell a més era nebot del papa. El papa, diguéssim, el que va pagar la columnata de Sant Pere del Vaticà i la va encarregar a Bernini. O sigui, aquest senyor no era un qualsevol, i aquest quadre havia sigut seu. Clar, a partir d'aquí va començar la recerca. Vaig començar a mirar tota la bibliografia sobre els Chigi, sobre la col·lecció, i vaig assabentar-me que a la Biblioteca Apostòlica Vaticana hi havia 3 inventaris de la col·lecció del cardenal Flavio Chigi. Anar a consultar-los i, efectivament, el quadre sortia als 3 inventaris de la col·lecció. Clar, aquesta és la peça ja un cop restaurada, i vam fer totes les proves analítiques, reflectografies d'infrarrojos, analítiques de pigments, radiografies, tot. Encara, de fet, no està publicat a l'estudi, per raons que ara no venen al cas, però publicarem l'estudi en una revista internacional donant a conèixer això. Vaig contactar amb la Misha Lefland, que és la gran especialista en el Jos Van Cleves, va venir a Barcelona, va quedar meravellada del quadre. Hem reconstruït tota la història amb els inventaris de la Biblioteca Apostòlica Vaticana, i fixeu-vos, tot això gràcies a una punyetera foto penjada a Instagram. És que és increïble. Aquestes coses passen. Una altra vegada, quan jo encara era conservador del museu, una de les coses que feia era mirar sistemàticament els catàlegs de subhastes per veure si podien sortir coses d'interès per al museu. I mirant un catàleg de Christie's, en aquest cas de la Seu de Londres, hi ha aquesta peça, aquest Sant Antoni Abat, molt brut, com podeu veure. A la descripció és curiós perquè deia Spanish, probably Galicia. Bueno, no sé de què rieu. Podria ser-ho. No, no ho era. És a dir, aquest Sant Antoni no parlava gallec, parlava català, i parlava català amb accent de Lleida, a més. Aquest Sant Antoni era del mestre d'Albesa. El mestre d'Albesa és un escultor de la segona meitat del XIV, que jo coneixia molt bé perquè havia publicat algunes coses d'ell, un estil molt peculiar, amb aquesta barba bífida, amb 2 tirabuixons, aquests ulls ametllats amb les parpelles tan marcades, és a dir, veus una peça del mestre d'Albesa i dius, és d'ell. És a dir, un estil molt característic, molt. Quan la vaig veure, li vaig dir al director del museu, dic, Josep, surt això a Londres, dic, això ho hem de comprar pel museu? És una peça per nosaltres, al darrere hi diu Museu de Lleida. Diu, escolta, parlo amb la Generalitat a veure si ens donen calés i la comprem. I sí, la Generalitat
ens diu, escolta, agafes un avió, te'n vas a Londres, el dia abans de la subhasta, comprova que la peça estigui bé, que no sigui falsa, que estigui tot en regla, i te quedes allí el dia de la subhasta i ja tu mateix a pujar. Bueno, aquesta foto la vaig fer allò el dia abans de la subhasta, i res, jo el dia següent, cap a Christie's, al barri de Mayfair, amb aquest senyor amb guants blancs que t'obre la porta. Només aquell dia hi havia una super subhasta d'art contemporani. Aquí fora hi havia Maseratis, Ferraris, hi havia de tot. Una subhasta d'aquestes que es remenen molts milions d'euros, i a més, clar, quan hi ha una subhasta d'aquestes ja barra lliure de xampany francès i canapés. I jo allí, jo soc d'un barri de Lleida, soc un barri obrer de Lleida, de Balàfia, és a dir, imagineu, per això ho explico als meus amics, al·lucinen tots. Jo allí, als canapés. Quan ja vaig tenir la panxa plena de canapés, me'n vaig a la subhasta que tocava. A la vez. I a l'entrar a la sala on se feia la subhasta, veig allà un senyor i dic, merda. Un col·leccionista de Barcelona, amb tots els diners del món, especialitzat a més en art medieval, que jo el coneixia. I dic, aquest tio només ha pogut venir aquí per comprar aquesta peça. És que no hi havia res més al catàleg que fos per ell. Clar, ell quan me va veure va pensar el mateix. Merda, el conservador del Museu de Lleida. Només estoy, bueno, com està? Què tal? Bueno, mira, por aquí i tal. Diu, escolta, no cal que dissimulem, venim els dos al mateix. I me diu ell, ja saps que no la guanyaràs. Diu, escolta, tu has venit a jugar. Jo sabia que no l'anava a guanyar perquè aquest home és milionari, és a dir, té tots els diners del món. I jo anava amb una xifra que m'havia marcat la Generalitat, amb cales vostres. Jo anava allí a comprar. Però bueno, jo havia d'intentar allò, una mica, marcar postura. Bueno, total, que estàvem allà xerrant i passa per allà el senyor Sanfoc. El senyor Sanfoc és un gran antiquari de Londres, segurament l'antiquari més important del món especialitzat en art medieval. Ens coneixia els dos, pare, ens saluda molt britànicament, què tal, com esteu? Mira, estem aquí tots xiulants, saps? I el senyor Sanfoc se'n va cap allà a un racó de la sala. Total, que comença la subhasta, jo aquí, i el col·leccionista aquí al meu costat, comença la subhasta, 5.000 euros per la sortida, no recordo, era algo així. I jo, 6.000, 7.000, 8.000, 10.000. La gent de la sala de subhasta es mirava i deia, són tontos aquests tios. Van junts i estan aquí competint entre ells, no es fan així les coses. Bueno, ell, primerament, una cosa que no us he explicat i que per això us l'havia d'explicar, ell me deia, diu, escolta, diu, no aixequis el braç. Diu, no aixequis el braç, diu, perquè me l'encariràs, diu, i no farem res. Diu, fem una cosa, tu no aixeques el braç, diu, i jo us deixo la peça 5 anys en dipòsit al Museu de Lleida de manera gratuïta. Dic, escolta, és un bon detall per part teva, però jo no puc fer-ho. Jo he vingut aquí amb una ordre de la Generalitat i jo he d'aixecar el braç fins al preu que m'ha dit la Generalitat. Què he de fer? Després d'això comença la subhasta, els dos catalanets esgarrapant-nos allà, i clar, jo arribo als 30.000 euros que m'havia marcat la Generalitat, penseu que aquí s'ha d'afegir la comissió de la casa de subhastes, el transport, les assegurances, la restauració. A 30.000 em vaig plantar, ell em va mirar així tot cofoi, va riure, va aixecar el braç. Ja, clar, ell ja s'ho veia seu. Però de sobte, l'antiquari Sanfoc, que estava allí, fa així, plaf, aixeca el braç. Clar, això va ser un cop superestratègic. És a dir, en el món de les subhastes, això és un cop d'autoritat terrible. Tu has deixat que dos tios s'abarallin des de 5.000 euros fins a 30.000 i a 30.000 entres tu com a nou postor. És a dir, estàs demostrant una força, clar, que el col·leccionista no va reaccionar. Es va quedar tieso, o sigui, no va aixecar el braç i la peça se la va adjudicar al senyor Sanfoc. Clar, va passar el temps, el 2019 jo vaig marxar del museu, va venir la pandèmia, i un dia entro a la web del Sanfoc, perquè sempre, com que és un tio que té peces increïbles, sempre entro per mirar les novetats. Entro i veig que anys després encara tenia Sant Antoni, ara ja netejat. Fixeu-vos, simplement va fer una neteja. És a dir, aquí no hi ha integració de policromia, no, neteja. La peça no s'havia tocat des del segle XIV. I dic, escolta, vaig trucar-lo, dic, Sam, dic, a veure un moment, dic, fa molts anys que tens aquesta peça, no l'has venut. Jo sé que a tu t'agrada regirar, diguéssim, l'estoc ràpid, i fem una cosa, dic,
guanyat alguna cosa per pagar la restauració, per tenir un benefici, guanyat un 10%, i jo intentaré que la compri la Generalitat per al Museu de Lleida, que és on ha d'estar aquesta peça. I el Sant Foc em diu, escolta, va, fes la gestió i a veure si te'n surts. Ai! Me'n vaig sortir. La peça està al Museu de Lleida. I la peça, bueno, fixeu-vos jo, aquesta foto és una cosa molt de xulo, però que estic superorgullós d'aquesta foto, perquè això és la Mare de Déu de les Avellanes, que és una altra peça que vaig fer comprar en una situació similar. Al llibre està explicat, si us interessa el llibre t'ho vaig explicar. Mira, és que ho explico, i ho miro i se'm fica la pell de gallina, és a dir, és bestial que poder portar aquestes peces. Aquesta peça, clar, se sabe quants anys feia que havia marxat de Lleida, l'han fet tornar. La Mare de les Avellanes, el mateix, estan les dues al Museu de Lleida i formen part allò del gruix, de la col·lecció d'escultura gòtica que té el museu. Bueno, suposo que amb totes aquestes històries pensareu, home, aquest tio tot li surt bé sempre. No sempre me surten bé les coses, Això podia haver sortit molt malament. I una vegada havia quedat amb dos amics a Cervera per anar a dinar i per parlar d'un projecte que teníem a mitges i bueno, jo anava carregat amb llibres a l'ordinador per això, perquè havíem de fer com una mena de reunió. I a mi em passa sovint que quan la gent m'envia fotos perquè me miri alguna cosa, escolta, mira't això a veure què et sembla tu, doncs m'envien al mòbil, al WhatsApp, i el mòbil fa allò de quan t'envien 25 fotos de patacla, clic, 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 i jo quan sento el clic, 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 mira, ja m'estan enviant alguna cosa. I com que soc una mica ansiós per aquestes coses, bueno, deixo el que estigui fent i m'ho miro. Doncs bueno, vaig parar allà a Cervera, vaig deixar l'ordinador portàtil, els llibres i tal, en una plaça, i un bany, obro les fotos i me surt això. Hòstia, una peça increïble, un Sant Miquel, finals del 15, principis del 16, no sabria ubicar-lo exactament a on, però Corona d'Aragó segur, una molt bona qualitat, fixeu-vos a l'arnès, els reflexos metàl·lics, una cosa així com molt aflamencada, molt de pintura flamenca. Bueno, vaig a la FAI i vaig trucar a la persona que m'ho enviava, una antiquària de Barcelona, la Olga de Sant Miquel. Dic, escolta, Olga, què és això? I bueno, dic, per això t'ho envio, perquè me diguis el que és. Perquè jo no ho sé, ho he comprat, sé que és molt bo, vull que m'ho estudiïs, perquè em diguis a veure què és. Bueno, demà vinc a Barcelona perquè ho vull veure. Arribo a la botiga i la sensació, en directe, no em va agradar. La peça, fantàstica, però no tenia clivellat. Mira, claro, una peça de 5 segles sense clivellat, dius, malo. Però tu te la miraves pel darrere i era bona, boníssima. Bona, boníssima. Les juntes dels taulons, amb la barreja d'estopa, col animal i guix, els travessers ficats de manera horitzontal amb els claus introduïts per la part del davant i doblegades les puntes dels claus al travessar el barroc, és a dir, era bona. Per darrere era boníssima. El problema estava al davant. Res, zero, sense clivellat. Bueno, aquí no cal que... Aquesta la tinc perquè és una imatge de recurs per la gent que no sap què és un clivellat. Nosaltres sí que sabem què és un clivellat. A més, en un dels laterals hi havia una línia feta amb llapis, de dalt a baix, que dius, què fa una línia de llapis? Amb una peça d'aquest tipus, aquesta peça està remenada segur. Està remenada. I vaig dir, Olga, mira, jo no te puc estudiar aquesta peça si no li fas tot el que se li ha de fer. En aquell moment a Valldoreig ho feien per a privats, això. Ara crec que ja no ho fan, però en aquell moment ho feien. Analítica de pigments, de fusta, reflectografia d'infrarrojos, li van fer tot. És a dir, reflectografia d'infrarrojos, llum ultraviolada, fixeu-vos, ni un repin. A la imatge de llum ultraviolada no hi ha cap fluorescència. Res. A veure, no pot ser. No pot ser. Vam agafar 5 mostres de diferents llocs, vam agafar 5 mostres per fer les analítiques dels pigments i efectivament van sortir que 2 dels pigments havien estat sintetitzats i comercialitzats al segle XIX. Cosa que era incompatible amb una pintura del segle XV o principi del XVI. Bueno, clar, llavors, el més interessant va ser que a la imatge radiogràfica, la imatge de raigs X, a sota hi havia el Sant Miquel bo. És a dir, què havia passat aquí? El que havia passat és que
Hi havia un Sant Miquel original, de finals del 15, principis del 16, però algun espavilat va pensar que calia convertir-lo en un Sant Miquel, allò tunejat, calia tunejar-lo, canviar-lo i convertir-lo en el Sant Miquel que tot col·leccionista voldria tenir. I això és el que va passar. Fixeu-vos, a la imatge radiogràfica, per exemple, la cota de malla que du, a la imatge que es veu allò visualment, no hi és la cota de malla, tampoc hi són els discos pectorals. És a dir, la van tunejar, la van repintar de dalt a baix per convertir-la allò en el Sant Miquel que tot col·leccionista voldria tenir. Investigant, vaig trobar una fotografia de la peça en un arxiu, l'arxiu fotogràfic de Barcelona, una peça que demostrava que aquesta peça havia sigut dels germans Sunyer. Sabeu qui són els germans Sunyer? Són dels falsificadors més importants que hi ha hagut a Europa en matèria de pintura antiga. Íntims amics de Picasso. Picasso els deia los bandidos. Per què els deia los bandidos als Sunyer? Perquè Picasso, quan no era Picasso, és a dir, quan no tenia un caure mort, a Barcelona anava a sopar cada dia a casa dels Sunyer. I donaven de sopar perquè no tenia ni per menjar. I què feia el Picasso? Els feia uns dibuixos eròtics, satírics i tal, no els signava i els hi regalaven. Però clar, Picasso se'n va anar a París, se va convertir en Picasso i els seus pares van passar a valdre molts diners. Què van fer els Sunyer amb aquella cinquantena de dibuixos que tenien signats amb targetes a més de la seva empresa? Els van signar. Els signaven i els posaven en circulació. Clar, més d'una vegada els dibuixos li arribaven a Picasso directament, un galerista de París. Senyor Picasso, he comprat aquest dibuixeu de l'etapa de Barcelona. Això és dels dibuixos que jo els feia als Sunyer. I el que feia Picasso era tatxar la signatura que havien afegit els Sunyer i els tornava a signar ells, ell amb la seva mà. I per això hi ha molts dibuixos de Picasso de l'etapa de Barcelona amb aquestes targetes del Sunyer que tenen la signatura tatxada i la bona de Picasso a la vora. Els bandidos van ser els que van fer això. Fixeu-vos, si jo no li hagués dit a l'antiquària que fes totes aquestes proves i si ella no les hagués fet, era impossible treure el tallat d'aquesta peça i ens hauríem equivocat. La història no va acabar aquí, perquè un dia jo anava amb el cotxe i mateix sona el telèfon, clinc, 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 les fotos de WhatsApp, agafo. No, perdó, no, Instagram. Un missatge privat d'Instagram d'una persona que jo no coneixia. I diu, escolta, diu, he comprat aquesta peça, m'envia 3 o 4 fotos, diu, perquè sé que tu en un estudi de fa 10 o 15 anys, i tenia raó, jo l'havia citat de passada a través d'una publicació antiga, però seria molt llarg explicar. Jo, sense veure la peça, l'havia citat com a prototip d'una iconografia determinada. Clar, jo no parlava de qüestions d'autenticitat en aquell estudi, però jo havia citat la peça, jo no m'havia recordat. Me diu, sé que tu la vas citar en una nota pel detall. Ostres, que dius, ho he llegit tot. Diu, l'he comprat. I vaig dir, no! I li vaig explicar, dic, escolta, dic, mira, dic, ha passat això, dic, aquesta peça és falsa, dic, fins i tot, dic, a mi ara m'han fet acadèmica, la veia a l'Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi, el discurs d'ingrés a l'Acadèmia l'he fet sobre falsos medievals, i aquesta peça ha sigut la peça estrella del meu discurs. Està publicat en forma de llibre, i fins i tot va sortir una notícia al País, amb una foto de la peça. Diu, què dius ara? Diu, m'han enxufat un fals que està publicat al País. Dic, sí. Oh, els denunciaré, tal, envia tota la documentació. Li vaig enviar tota la documentació i aquell home va poder recuperar els diners. Li van tornar els diners. Una morterada, És a dir, què van fer? L'antiquària per a la qual jo havia fet l'estudi va posar en circulació la peça en el meu estudi, en què jo deia, ei, és una peça antiga però repintada, i qui va comprar aquella peça, que van ser els comerciants d'Andalusia, no sé qui són, només tinc aquesta informació, van agafar el meu informe i el van estripar. I la peça que estava fent? La peça, el fals, estava complint la seva missió una altra vegada, que era enganyar. Me va passar això amb aquest col·leccionista i després, un mes o dos després, ara sí, un dia amb el WhatsApp un comerciant d'antiguitats de Madrid el mateix m'envia 35 fotos de la peça, dic, no la compres. Dic, no la compres que és falsa. Dic, hòstia, no fastidies. Dic, sí, és falsa. I estic segur que aquesta peça me tornarà a arribar l'altre dia al WhatsApp. No va sortir malament, però gairebé. Quan jo encara era... Amb aquesta història acabaré, serà l'última. Quan encara jo era treballador del museu, a Madrid, en una casa de subhastes, surt aquesta creu. Una creu d'orfebreria, d'argent, principis del segle XVI, maquíssima, com podeu veure, però el que tenia interessant és que tenia la marca de producció, el punxó, que se'n diu de Cervera. Peces d'aquesta cronologia amb el punxó de Cervera se'n coneixen molt poquetes. Molt poquetes, i clar, quan la vaig veure,
li vaig dir al director del museu, escolta, que això ho hauríem de comprar, o bé per nosaltres, pel Museu de Lleida, o bé ho comprés la Generalitat pel Museu de Cervera. Ostres, sí, és molt interessant i tal. Bueno, jo no vaig anar a Madrid a mirar la peça, van enviar una especialista en orfebreria a mirar-se-la, ella van allí i diu, home, sembla bona, però clar, jo l'hauria de desmuntar per poder veure si per dins, les soldadures, no sé què, l'estructura interior. Clar, en el cas de subhastes, evidentment, no t'ho deixen desmuntar, una peça d'aquest tipus. Bueno, total, que arriba el dia de la subhasta i la comprem, amb els vostres diners. 30.000 euros més comissions i tal, 36.000 euros. Bueno, ben comprada, una peça molt excepcional, però als 15 dies d'haver acabat la subhasta, surt aquest article a la revista del Museo Nacional de Artes Decorativas de Madrid. Copias, reproducciones y falsificaciones, el caso de las 4 luces de plata. Sabeu quina creu era una d'aquestes 4? Havia fet comprar una creu falsa a la Generalitat de Catalunya amb els vostres diners. Jo em volia morir. O sigui, jo vaig estar 3 dies sense dormir. Bueno, 3 dies no, una nit. Al dia següent vaig agafar el telèfon i vaig trucar a la Generalitat. Dic, escolteu, heu pagat aquella creu? No, perquè estem amb l'expedient administratiu que és molt complet i tal, i no sé què, i encara no hem pagat. Va ser la primera vegada que em vaig alegrar de la lentitud de l'administració. Dic, no pagueu. Dic, no la pagueu perquè és falsa. Què dius ara? Dic, que sí, que hem comprat una cosa falsa. Dic, mira, ha sortit aquest article. Dic, però això ha sortit ara? Dic, sí, ara mateix. Dic, va sortir ahir aquest article. Hòstia, no fastidi. Sí. Bueno, total, vam poder tirar enrere l'operació. Jo vam dir a la casa de subhastes, escolteu, això és fals, no ens ho quedem, no us ho farem. Es va poder tirar enrere. Però, mesos després, o un any després, no recordo, en una casa de subhastes, en un portal de subhastes francès, Drouot, veig la creu a subhasta. Hòstia, aquí jo ja vaig elucubrar el que havia passat. Dic, això, el tio, el propietari de la creu, ha anat a recollir-la a la casa de subhastes de Madrid i han dit, escolta, això és fals. Diu, sí? Diu, doncs ja ho veuràs. Diu, l'agafaré, l'exportaré, la portaré a París, que allí, a París, todos los gatos son pardos, i no saben res de creus falses amb punxó de Cervera, diu, i la vendré allí d'amagatotis, saps? I sí, va ser això exactament el que va passar. Va demanar fins i tot un permís d'exportació al Ministeri de Cultura, i el Ministeri de Cultura li va donar el permís d'exportació, i la creu se va subhastar. Va sortir, clar, jo què vaig fer? Vaig fer un fil a Twitter, en anglès, etiquetant a l'Interpol, a la Gendarmeria i a la Guàrdia Civil. Si ho fem bé. A la Guàrdia Civil perquè el propietari d'aquesta creu era un ciutadà espanyol que estava cometent un delicte continuat d'estafa. Perquè ell, en aquell moment, ja sabia que era una peça falsa. Això és una estafa, és un delicte tipificat al Codi Penal. Clar, vaig fer això, amb tota l'explicació, amb les imatges de l'article aquest que us he ensenyat, tot. I la casa de subhastes va dir, li donem les gràcies al senyor Albert Velasco per la seva vigilància, retirem la peça de la subhasta i no se subhastarà, espera de fer investigacions. Clar, aquí què hauria d'haver passat? El que hauria d'haver passat és que la policia havia d'anar allí i intervenir la peça i retirar-la de circulació. Això no ha passat. Aquesta peça tornarà a sortir. Sempre dic el mateix, aquests falsos són com un mort dintre d'un pantà. Sempre acaba sortint a la superfície. Sempre, tard o d'hora acaba sortint. I això tornarà a passar. Clar, jo em vaig poder treure aquella espineta que tenia clavada, d'haver-la cagat fins al moll de l'os, diguéssim, en el primer cas, però aquí, diguéssim, que em vaig poder expressar sí, allò de dir, bueno, la faig retirar com a mínim aquesta vegada. Això va sortir a tots els diaris, perquè clar, com que vaig fer un fil a Twitter, ho vam veure periodistes, va sortir a l'ABC, va sortir al Punt Avui, i que titular és molt bo, quina creu de creu. Clar, és la meva creu, aquesta creu. Aquest cas va molt bé i amb això sí que acabo, per explicar una cosa que és una broma que sempre faig. És a dir, si us agafeu un atac de cor,
i teniu a la vora un historiador de l'art o un conservador restaurador, el més probable és que la palmeu. Perquè els conservadors restauradors i els historiadors de l'art no salven vides. Però aquesta cosa que fem, diguéssim, és la nostra manera de contribuir a que el món sigui millor per viure. Gràcies. Tot i que hi ha alguna pregunta sobre algun tema que no has parlat, que potser també algú te la vol fer, i si no te la faré jo. Espera que ens portarem el micròfon, perquè si algú vol fer alguna pregunta, ens acostem i la feu. Hola? Mentre no estan fent això, Sí, funciona. No s'encén. La pregunta és, i si gent què? Perquè puja queda. Perquè tu vas estar de veure la televisió quan la Guàrdia Civil va entrar a expoliar el Museu de Lleida defensant les peces que s'assemblaven al rodet d'una pel·lícula, no? Ho expliques també en el teu llibre, però ara ja sabem com està tota la situació i sabem quina és la teva postura, en la qual tots els conservadors restauradors estan d'acord amb tu i estan tots d'acord, no? I volia saber una mica quin era el teu pensament ara, com ho veies? Malament. A veure, efectivament, jo quan vaig entrar a la Guàrdia Civil l'11 de desembre de 2017 al Museu de Lleida era un dels conservadors i aquell dia va ser el pitjor dia de la meva vida, és a dir, des d'un punt de vista personal i professional, horrorós. No us ho recomano, no li desitjo a ningú viure el que vam viure allí aquell dia. Vam entrar al museu a les 3 de la matinada, no sé quina hora era, i vam sortir a les 2 de la tarda, sense dormir, vam treballar tot el dia, embalant peces... Molt malament, la veritat, molt malament. I allò està perdut, és a dir, hi ha sentència del Suprem, és a dir, aquelles peces ja estan exposades a Sixena i no hi ha res a fer. Ara el problema està a Barcelona, amb les pintures murals de la Sala Capitular del Monestir, que com sabeu estan sent notícia aquests mesos perquè també hi ha sentència del Suprem, el Suprem també diu que les pintures han de tornar i estem en el procés d'execució de la sentència. És a dir, ara estem en un moment en què un jutjat de primera instància d'Osca ha de dir, un jutjat, fixeu-vos, un jutjat ha de dir si les pintures poden desmuntar-se, embalar-se, transportar-se i el més important de tot, viure a Sixena. Unes pintures que ja no són unes pintures murals, són uns estrapos, bueno, es van arrencar, es van traslladar sobre tela, és a dir, és una cosa que no és ni pintura mural ni pintura sobre tela, que té unes condicions molt fràgils, molt delicades, com ja han explicat 1000 vegades els tècnics del MNAC, i a Sixena no hi ha les condicions, per molt que tinguin ells, no hi ha les condicions per mantenir aquestes peces, no només des d'un punt de vista de clima, és a dir, d'humitat relativa i temperatura, sinó dels equips humans que es necessiten per mantenir unes pintures que són un malalt terminal. Aquelles pintures estan cremades a la Guerra Civil, arrencades, restaurades, són unes pintures fragilíssimes. Fixeu, ja sé que això és una mica demagògic, però si institucions com l'Institut del Patrimoni Cultural d'Espanya, que ja sabeu el que és, han dit que la Dama d'Elx o que l'Amiga de Picasso no es poden moure per raons de conservació, per què les pintures de Sixena sí que es poden moure? Bé, jo diria, no soc conservador restaurador, però diria que la situació, l'estat de conservació de les pintures murals de Sixena és molt més fràgil que el de la Dama d'Elx. I l'IFE va fer un informe dient tots els arguments pels quals no es podien traslladar les pintures. Per això jo darrerament estic insistint moltíssim, ahir vaig fer un tuit, jo crec que ha tingut molt èxit, ho he dit a totes les entrevistes, sempre que puc dir que l'IFE ha de fer aquest informe.
encara que la jutgessa no el vulgui, ja ha dit que no el vol, ja ha dit no em porteu més informes, ha dit la jutgessa. Però encara que no el vulgui, aquest informe l'INCE l'ha de fer. Per què? Perquè el dia que passi alguna cosa, se podrà dir, ei, us vam avisar. La principal institució de conservació i restauració de l'estat espanyol ja us va dir que no ho féssiu. A part, tenim informes del MANAC, de la Simona Sageva, de la UB, bueno, igual estarà a aquesta escola, hi ha informes, perquè han fet informes moltíssima gent. I això pinta molt malament, perquè la jutgessa fins i tot ahir es va publicar una notícia que ha autoritzat a l'advocat de l'Ajuntament de Vilanova de Sixena que entri a les reserves del MANAC perquè miri si hi ha més peces de Sixena. Que això és inaudit. Jo diria que és hasta il·legal. Tu no pots dir-li a un ajuntament que pot entrar en un magatzem si no hi ha un judici pel mig i uns processos judicials que s'han de seguir. No es poden fer investigacions prospectives. Però bueno, en aquest país ja sabem què passa en la justícia. Coneixem-ho. I per això soc molt pessimista, perquè no pinta gens bé això. Però bueno, abans fèiem broma, abans de començar la xerrada, la conservació i restauració, diguéssim, som uns privilegiats, perquè esteu en boca de tothom, darrerament. Jutges, policies, mitjans de comunicació, no es parla de cap altra cosa que de conservació i restauració. No, ho dic de colla, ho dic seriosament, està molt bé que aquest debat hagi arribat a l'opinió pública, perquè s'ha parlat d'humitat relativa, s'ha parlat de conservació, s'ha parlat de Gianluigi Colalucci, s'ha parlat de Simona Sageva, s'ha parlat de conservació i restauració en prime time a la televisió, als principals diaris del país. Ostres, jo crec que dintre de tot el fotut que és aquest tema, és una molt bona notícia. Però bueno, això és allò... Com és allò? Bueno, me consolo amb poca cosa. Alguna pregunta més? Jo tenia un dubte. De les obres aquestes de Sixena que es van portar allà el 2017, recordo veure al diari que van haver-hi dues peces que es van perdre en traspàs a la Guàrdia Civil. Van recollir 60 i van arribar a 58. No va ser exactament així. No. El que va ser culpa nostra. És a dir, va haver-hi una peça que no la vam poder entregar perquè no sabíem on estava. Això, diguéssim, va ser culpa nostra entre cometes. És a dir, el fons del Museu de Lleida té algunes peces que no estan al museu, que estaven dipositades al Palau Episcopal perquè el senyor bisbe, que és propietari del museu, diu que vol tenir algunes... Això passa, que volia tenir algunes peces, no de primer nivell, però algunes peces penjades al Palau per donar una mica de prestància a l'edifici. Què va passar? Que van fer unes reformes a l'edifici i una d'aquestes peces la van guardar en un quartet de mals endreços, embalada i tot, però la van guardar, i ningú després es van recordar de tornar-la a penjar on estava. Clar, què va passar? Que va arribar tot el merder i la peça no apareixia per enlloc. Va aparèixer, o sigui, vam anar al Palau Episcopal, i vam regirar de dalt a baix i va aparèixer. Però clar, va ser culpa nostra perquè, diguéssim, si tu tens un litigi judicial amb una comunitat i que estan reclamant 44 obres d'art, no pot ser que una peça no la tinguis al museu. Allí hauríem d'haver posat una altra pintura. Però bueno, vam pensar que no passaria res i va passar això, va sortir tots els diaris. Una petita culpa la tenim. Alguna pregunta més? Això funciona? Funciona? No, Alguna pregunta més? No? Bueno, i del portataula del MANAC. Ui, tema bonito, Clar, aquesta és una peça excepcional, és a dir, és un portapau, no sabeu què és una peça... Aleshores, a l'edat mitjana la missa no et podies tocar, allò de tocar-se, molt mal vist. I tampoc el que no es feia és allò, aquest gest que es fa a missa, de doneu-vos la pau, que la gent se xoca la mà, que és el que s'ha de fer, no petonejar-se, la gent es petoneja, no, donar-se la pau és xocar-se la mà. A l'edat mitjana això no es feia, el que et feia l'escolanet era acostar-te al portapau i tu l'havies de petonejar. Doncs això és un portapau. Doncs bé, al MANAC hi havia un portapau de Sixena espectacular, fet a París, cap al 1400, amb tot esmaltat, amb la figura de un rodó, és a dir, una figura de Cris, amb el Cris emergint del sepulcre i un àngel sostenint-lo, una peça així, però d'una delicadesa excepcional. Jo diria que una de les peces més importants de tota la col·lecció del museu. Aquesta peça va desaparèixer, de la caixa forta, de la caixa de seguretat del MANAC. Peça de Sixena, implicada en tot aquest merder, però va desaparèixer abans del merder. Va desaparèixer, no se sap exactament quan, és com això del Mazor, que no se sap on estava, a quina hora i tal. No se sap exactament quan, però va desaparèixer cap a l'any 90.
quan el MNAC estava en ple procés de reforma abans de la inauguració del 95. La peça no ha tornat a aparèixer. No ha tornat a aparèixer, no se sap on està. Una peça única al món. Aquests esmalts parisins de principis del segle XV amb esmalt del Bull Rodó se'n conserven 10, 12, 15 peces de tot el món. I aquesta és una de les més maques. I era una peça més que tenia, ja que hem parlat de relíquies avui, a dins tenia la relíquia de la túnica de Crist. És una relíquia excepcional, és a dir, Crist, com ja sabeu, com que va pujar en cos i ànima cap al cel, no va deixar relíquies físiques més enllà del prepuci. Ja sabeu que hi ha la relíquia del prepuci de Crist, que si tu ajuntessis totes les coses del prepuci de Crist que hi ha a l'amor, saps igual, no continuo per aquí. És com el tema de la creu. Si tu ajuntes totes les estelles de la creu que hi ha a tot el món, sortiria una creu d'aquí a... molt gran. Bueno, doncs dintre del portapau hi havia una relíquia de la túnica de Crist. Una relíquia més que té un recorregut i que s'ha a veure amb un espoli que hi ha a Constantinople a principis del segle XIII. I era més un portapau que el va regalar el comte Pere II d'Urgell al monestir de Sigena perquè en el moment en què la seva filla va professar. La seva filla, que a més, la seva filla, si recordeu, de Lleida van marxar 3 sepulcres gòtics molt macos. Una d'aquestes caixes era on estava enterrada la filla del comte d'Urgell, que és la que va regalar aquest portapau. Doncs bé, és a més un portapau que coneixen molt bé la seva història, qui el va regalar i tot, i és un portapau que està desaparegut, però bueno, torno amb allò que us he dit del pantano i dels morts, és a dir, això de tornar a sortir, no pot ser que s'hagi volatilitzat. Perquè a més no és com les joies que han robat darrerament al Louvre, que les pots desmuntar i vendre perquè tenen pedretes. Aquesta també tenia algunes pedres, hi havia algun robí, algun topaci, però no eren pedres excessivament valuoses. És a dir, no és una peça que es pugui fondre, era d'or, això sí, però no crec que hagin sigut tan animals de fondre la peça perquè els grams d'or que haguessin obtingut no eren tants. Aquesta peça sortirà, no sé quan, però tornarà a sortir. Sí? Doncs gràcies.